Avui dia, ja ho sabem, l'aprenentatge no s'acaba en el moment que ens donen un diploma. De fet, és tot el contrari. És un procés que no s'atura mai. En aquesta anàlisi, veurem una manera molt potent de gestionar el nostre creixement professional per continuar sent rellevants en un món que, la veritat, canvia a una velocitat de vertigen. A veure, aquesta és una pregunta una mica directa, sí, però és que l'hem de fer. En un panorama on les tecnologies i les competències que necessitem evolucionen constantment, pensar que amb la formació inicial ja en tenim prou és un risc. La clau de tot plegat és l'aprenentatge al llarg de la vida. D'acord, anem al gra. El gran desafiament que tenim avui no és que ens falti informació, sinó precisament al contrari. És que estem navegant en un autèntic oceà de dades i alhora sentim la pressió constant d'haver-te de desenvolupar noves habilitats per no quedar-nos enrere. El panorama és claríssim. La tecnologia avança sense parar. La informació que tenim a l'abast ens desborda i les habilitats que realment demana el mercat van molt més enllà del que s'ensenya en un currículum tradicional. Siguem sincers, els models educatius de sempre, més rígids, ja no donen l'abast per cobrir aquesta escletxa entre la formació formal i les necessitats reals del món professional. Llavors, què fem? Com gestionem tot aquest repte? Doncs la resposta passa per construir una solució a mida, personalitzada i molt potent, l'entorn personal d'aprenentatge, que coneixem com a EPA, o, si ho veieu en anglès, com a PLE. I això és fonamental entendre-ho bé. Un EPAM no és una simple aplicació que ens descarreguem, ni una plataforma única. No, és molt més. És un ecosistema, un enfocament personal. És un espai que cadascú de nosaltres dissenya i construeix per a si mateix, triant les peces, les eines i els recursos que millor s'adapten al que necessitem i als nostres objectius. Aquesta cita de McLuhan és senzillament brillant, perquè ho clava. Il·lustra a la perfecció el poder que té un EPA, perquè en construir conscientment aquest entorn no només estem organitzant el nostre aprenentatge, sinó que, de fet, estem modelant activament el nostre futur professional i, fins i tot, la nostra manera de pensar. Un bon EPA no és un calaix on anem guardant informació i prou. Es basa en uns quants processos que són clau, que són actius i que estan connectats entre si. La idea és passar de ser simples consumidors d'informació a ser creadors i gestors del nostre propi coneixement. Aquests 3 passos són, per dir-ho així, el motor del nostre EPA. Anem a pams. El primer pas és accedir i filtrar. No es tracta d'acumular-ho tot, sinó de saber triar el que és rellevant. El segon pas, i potser el més important, és crear i reflexionar. Aquí és on la informació es converteix en coneixement de veritat, quan fem resums, esquemes o generem noves idees. I finalment el tercer pas, compartir i connectar. Perquè quan compartim el que hem creat, no només reforcem el que hem après, sinó que connectem amb altres professionals. És el pas de ser consumidors a ser prosumidors, productors i consumidors alhora. D'acord. Ara anem a la part més pràctica. Com es construeix tot això? Doncs la resposta és una combinació intel·ligent d'eines digitals que ens ajudin en cadascuna d'aquestes fases del procés. Fixem-nos un moment en aquesta taula, que és molt interessant. Cada eina té un propòsit clar. Per accedir a la informació, per exemple, eines com MedVibes ens permeten tenir tots els blogs i notícies que ens interessen en un sol lloc. Per organitzar les idees, Evernote o Google Docs van fantàstic. Per crear el nostre propi contingut, un blog o WordPress és una eina potentíssima. I finalment, per compartir i debatre, xarxes com LinkedIn o Twitter són imprescindibles. La combinació final és totalment personal, però el flux de treball és universal. Accedir, crear i compartir. I atenció, perquè aquest punt és crucial. Un EPA no és un projecte que comença i acaba. És un sistema viu. És dinàmic. L'hem d'anar actualitzant constantment, afegint noves fonts, noves eines que siguin rellevants i alhora eliminant les que ja han quedat obsoletes. Al final és un reflex del nostre propi creixement. Anem un pas més enllà, perquè construir un EPA no és només una qüestió d'aprenentatge personal. Està directament lligat a un dels actius més importants que podem tenir avui dia, la nostra identitat digital professional. Pensem-ho així. L'EPA, que són les eines i els recursos, és el que alimenta la nostra xarxa personal d'aprenentatge, la XIPA, que bàsicament són les persones amb qui connectem. I aquesta combinació, les eines i les connexions humanes, és exactament el que construeix i projecta la nostra reputació i la nostra marca professional al món digital. Aquí el contrast és brutal, la veritat. Una persona amb un enfocament passiu, doncs, simplement rep informació i s'espera que les oportunitats li caiguen del cel. En canvi, qui gestiona activament el seu EPA, busca, filtra, crea i comparteix. Aquest enfocament proactiu no només fa que s'aprengui més i millor, sinó que va construint una presència digital sòlida que, al final, atreu oportunitats professionals gairebé de manera natural.
I els beneficis són molt tangibles. Una marca digital ben cuidada, que s'alimenta del nostre EP, ens posiciona com a experts en el nostre camp. Fa que els nostres projectes siguin visibles, ens connecta amb persones clau del nostre sector i, en definitiva, ens dona una credibilitat que cap currículum en paper pot arribar a igualar. Bé, i hem vist el què, el per què i el com. Ara arriba la part més important de totes: començar. Construir un EPA és un pas essencial i, a més, totalment assolible per a qualsevol persona en qualsevol punt de la seva trajectòria professional. Per tant, si ens hem de quedar amb una idea, que sigui aquesta. Un entorn personal d'aprenentatge no és una simple col·lecció d'aplicacions, és un ecosistema estratègic que dona coherència i suport a l'excel·lència de tot el nostre projecte professional. És el que alinea el que aprenem amb el que volem aconseguir. I acabem amb una pregunta per a la reflexió. No cal construir-ho tot de cop, ni de bon tros. Quin petit pas es pot fer avui mateix? Potser és començar un blog? O crear un compte a Digo per guardar enllaços interessants? O simplement posar una mica d'ordre a les fonts d'informació que ja consultem? La decisió és totalment personal, però el viatge de veritat val molt la pena.